Ernest Maragall anuncia que deixa l'Ajuntament de Barcelona és una decisió estrictament personal. Ernest Maragall, líder d'Esquerra Republicana de Catalunya a Barcelona, ha anunciat que deixarà l'Ajuntament en el ple de desembre. Segons ell, aquesta decisió és de consciència i voluntàriament. La portaveu, Elisenda Alemany, assumirà la presidència del grup municipal. Ernest Maragall serà reemplaçat per Rosa Surinyac, que era el número 7 en la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per a les eleccions municipals del 2023.